Estem, sí? Ja estem? Va. Fadrines és un projecte d'investigació de l'Etno que està encabit dins d'un projecte més ample que és l'Arxiu de la Memòria Oral Valenciana, on es treballen diverses temàtiques d'allò que anomenaríem la societat tradicional valenciana. I en el 2017 havíem pensat que anàvem a treballar el tema del matrimoni, no? Però contant algunes anècdotes familiars de la nostra pròpia biografia i volent treballar des d'una perspectiva feminista, vàrem dir, bueno, no anem a treballar el matrimoni, anem a treballar el no matrimoni. I ahir va ser com va eixir la idea de Fadrines, no? S'ha de dir que veníem de treballar la mort, veníem de treballar el naixement, i semblava pertinent, o com a mínim esperable, abordar el matrimoni. I aleshores, aquesta manera d'aproximar-nos al matrimoni des de la negació ens va semblar, com a mínim, engrescadora. Sí, ens va resultar molt... ens va resultar captivadora. I, bueno, al principi, quan ens endinsàrem en la recerca bibliogràfica, descobrirem, a més, que hi havia un gran forat temàtic, no? Hi havia un gran forat temàtic des de l'antropologia acadèmica, des dels estudis feministes... Sí, des de l'antropologia fins i tot s'havia estudiat la fadrinesa, però més masculina. Una altra cosa que també ens va animar va ser pensar en els nostres referents més pròxims de ties fadrines i adonar-nos-ne que entre Raquel i jo teníem tres ties fadrines ben diferents, vam dir. Pot ser així... Així hi ha tema, sí, perquè de sobte van aparèixer com tres tipologies de fadrinesa que, bueno, que no estaven necessàriament definides. Per una banda teníem... Bueno, jo tenia una tia, ma tia Carmen, que des de ben menuda l'havia escoltat dir... jo no vull casar-me perquè no vull que ningú home mane de mi, no? Que era com una declaració així de principis molt ferma. Després estava Matías Rosario, que va tindre un desencant amorós i aleshores va decidir que ja no es casaria. I després estava Matía Fina, que va ser una mare un suport de mare per a jo, tots els meus germans, germanes, cosins, que se n'anava amb les amigues, una dona molt alegre, sempre present en la família, com a un pilar. I bé, no res, a partir d'ahir començarem a construir el cos teòric i quan ja pensàvem que sabíem moltes coses sobre la fadrinesa femenina, a partir de les lectures bibliogràfiques, eixirem al camp. Eixir al camp va ser... bueno, anarem a unes de les comarques més despoblades i més aïllades del nord de Castelló, a la recerca de fadrines, i la veritat és que el material que va començar a eixir desbordava, no? Trencava totes les costures de tot el marc teòric que nosaltres havíem construït. I a partir d'ahí començarem a analitzar, a fer i a refer, no? En este viatge... Sí, fins a arribar al llibre que tenim així entre nosaltres. Sí. Un camí ple d'alegries, de dificultats, però... Sí. I jo crec que com a coses rellevants, de, per exemple, del procés, del que ha sigut el procés investigador, bueno, una cosa que hem tingut molta sort i que això cal que conste és la possibilitat que l'Etno li ha donat a aquesta investigació. No? O sigui, poder haver investigat des d'un museu d'etnologia, tindre la cobertura, no? I la xarxa necessària per a portar endavant un procés d'aquestes característiques és molt d'agrair, perquè no és una cosa fàcil de trobar, no? I ens ha donat molta llibertat a l'hora de pensar, a l'hora d'aproximar-nos al camp, de fer, refer, de precisar i de polir fins a l'últim detall. Sí. Sí. Això ha sigut un privilegi. I bé, les fadrines que triarem, pues, bueno, precisament perquè el tema no és un tema accessible, per dir-ho d'alguna manera. Clar, la pròpia pregunta, que no mai es formula així, no? Però la pregunta per què eres fadrina ja suposa un biaix, ja té darrere com
has d'estar a l'aguait en els estereotips que estàs projectant quan fas aquesta pregunta, no? Sí, fins i tot per a nosaltres mateixes, començar partint d'aquesta pregunta, per què fadrina? Claro. I per què no? I per què no? I per què casar? Sí, sí, ja et que... genera una espècie de violència, sí, o d'estar a la defensiva, que evidentment mai vam entrar a preguntar per què eres fadrina. Però quan ens ho preguntàvem nosaltres mateixes vam dir, a una casada li preguntaríem per què casada? Segur que no, segur que no. O no de la mateixa manera. I, clar, accedir a les informants, accedir a que les dones estigueren disposades a contar la seva biografia va ser una miqueta complicat, eh? Vull dir, vam tindre en allò que s'anomena el procés de captació i la prospecció per als pobles de les comarques de Castelló, clar, vam tindre moltes negatives. Vam tindre respostes de fugida, ens varen tancar alguna porta en els nassos... I negatives també naturals, en el sentit que hi havia molts pobles que no tenien fadrines. Aleshores, trobar-les, en principi, ja era difícil, i trobar-les i que volgueren parlar de la seva condició... Sí. Encara més difícil, però en aquest sentit, arribar a les residències de persones grans va ser... Sí, perquè ahir, clar, va haver un moment que estàvem molt, molt decebudes, perquè, clar, perquè rebíem molts nos, no? Qui eres tu i què vols saber de la meva vida? Hi havia molts recels, no? Hi havia molts dubtes a participar en el projecte, fins que ens van suggerir, i per què no aneu a les residències, no? I tot i que a priori, bueno, no estàvem molt disposades a anar a residències, precisament perquè som públic captiu, el que vam trobar allí va ser autèntics tresors, no? I biografies molt valuoses. Sí, sí, vam estar molt contentes. I molta emoció. En aquest sentit també de les respostes que vam obtindre, per exemple, és interessant comparar preguntes que elles mateixes ens feien quan les buscàvem. Per exemple, que la vida no és igual per a tots, quan els diem que buscaven persones fadrines. O, per exemple, que la vida tot és casar-se. I aquesta contraposició també ens feia pensar i ens va ajudar també en l'anàlisi posterior. Sí, aquesta pregunta concretament de què en la vida tot és casar-se, aquesta pregunta la podríem emmarcar en un procés d'investigació quan estem parlant de qüestions metodològiques, perquè en el moment en què te fan aquesta pregunta, que te retornen aquesta pregunta a una pregunta teua, en aquest moment pots agafar els llibres, els apunts, els bolígrafs, la gravadora i dir xau, no? Perquè, clar, el que t'estan dient directament és... ja t'estan donant la resposta. Ja està la cosa resolta, no? Què vens a preguntar això? Que només hi ha una manera d'estar en el món, no? Aleshores, les fadrines el que feien, nosaltres partíem de la hipòtesi que d'alguna manera les fadrines havien suposat un trencament al que s'ha considerat la norma hegemònica patriarcal, que suposa que les dones necessàriament han de casar-se i reproduir-se, no? Els veiem molt de potencial transformador. Sí, volíem saber què passava amb totes aquelles dones que no havien seguit aquesta norma, no? I, bueno, hi trobarem moltíssimes coses. Nosaltres estem parlant de dones que nasqueren a principis del segle XX, val? I que en principi els tocava casar-se, estaven en una època històrica, els anys 50-60, estem parlant de la dictadura franquista, on la moral catòlica de l'època no deixava altres possibilitats, eh? Cal advertir que aquestes dones que nosaltres entrevistarem, entre aquestes dones que nosaltres entrevistarem hi ha de tot, eh? O sigui, nosaltres començarem la investigació des de dos punts de vista, considerant-les de manera dicotòmica o com a dones subversives, és a dir, dones que havien trencat amb una norma, o com a dones devorades pel sistema, en el sentit de que des que eren fadrines, eren instrumentalitzades per la cultura patriarcal per a continuar sent per a altres, val? O sigui, continuar exercint la domesticitat. I en aquest sentit, aquest eix estava travessat per un altre eix que anava de la imposició a la decisió.
En aquest sentit, sí, sí que n'hi ha dones que ho decideixen i que ho fan de bon grat. Altres, d'alguna manera, són víctimes d'un sistema que els imposa. En el sentit que, doncs, per exemple, hi ha una variació de fadrinesa que és molt clàssica i coneguda, que nosaltres hem catalogat o hem definit com «esta serà per a la vellea», que eren totes aquelles dones que, malgrat els seus desitjos personals, malgrat les seues opcions, malgrat voler casar-se, tindre descendència, malgrat haver festejat, no les deixen casar-se. I no les deixen casar-se perquè els seus familiars, els seus pares, els seus familiars més directes, volen que siga fadrina per a que els cuide en la vellea. Este, diguem-ne, que és un dels extrems de la fadrinesa. No? Mm. En l'altre extrem de la fadrinesa tindríem aquelles dones que decideixen no casar-se, que és una opció diferent. És aquelles que, per diversos motius, no? Trien, són agents actius de la seva identitat i trien no casar-se, pel que siga, no? Això sí, els casos mai són o una cosa o l'altra. Sempre hi ha molts matisos, encara que hem establert unes certes variacions que podrien interpretar-se com a patrons i que hem volgut anomenar amb les paraules de les fadrines d'alguna manera per retre el homenatge a lo ben contades que compten les seues vides. Això també és una cosa que destaquem molt en el llibre, que se solapen uns models a altres. Clar, perquè n'hi ha dones que, per exemple, decidien no casar-se perquè podien permetre's no casar-se. És a dir, que per a elles la fadrinesa era un recurs perquè, donat l'espai social que ocupaven, és a dir, el seu lloc de classe benestant, és a dir, dones que eren suficients, autosuficients econòmicament, o bé per rendes del treball o per rendes heretades, per a aquestes dones el sacrifici del matrimoni no calia. I diem sacrifici d'una manera determinada, no? Perquè algunes dones eren sabedores i conscients de que matrimoniar era suposava un sacrifici important per a la llibertat de les dones. Unes quantes renúncies. Unes quantes renúncies.